Concretament, el jutge Manuel Penalba i el fiscal anticorrupció Miguel Ángel Subirán, una testimònia del cas Corsà que ha presentat una querella criminal contra ells. Se'ls acusa dels delictes de prevaricació, obstrucció a la justícia, tortures indagatòries i falsedat documental en document públic. La denunciant diu que va rebre un tractament inhumà en ser interrogada.